Hola a tots, avui anem a començar amb el tema de funcions. Primerament començarem per veure les relacions que hi ha i les variables. Anem a presentar un cas real. Tenim aquest taxi on té una tarifa de 1 euro per pujar al taxi, només per pujar ja pagues 1 euro i després paguem 2 euros per quilòmetre recorregut. Això ja ho havíem vist amb el tema d'equacions, per tant no és res nou. Què passa? Quines variables tenim dins d'aquest problema? Tenim els quilòmetres, no? Els quilòmetres que recorrem amb el taxi i què més? Els euros que paguem, no? Ja no tenim res més, és a dir, el que paguem i els quilòmetres que anem a recórrer. Aquestes serien les dues variables que tenim. És important saber això, és a dir, reconèixer les dues variables que hi ha en un context, en una situació, en un problema, el que sigui. Tenint en compte aquestes dues variables, ara jo us faig la pregunta. Què escolleixo jo o què decideixo dir o què necessito? És a dir, jo vaig al taxi i li dic, escolta'm, taxista, cobra'm tants euros. I el taxi són 5 euros, per exemple, que vull que em cobri i fa el recorregut. O li dic, escolta'm, taxista, vull anar a tal lloc, és a dir, tants quilòmetres. Què li diria? L'opció A de vull pagar-te tant o l'opció B, vull anar fins aquí. Bé, l'opció B, no? És a dir, jo escolleixo els quilòmetres que faig a on vull anar. Per tant, escolliríem els quilòmetres. Això és molt important. Per què? Ara veurem per què. Llavors hem dit, que els quilòmetres són els que escollim. Per tant, els quilòmetres seran la variable independent. És independent, ella mana, ella és la que, jo sempre dic que és la que mana, la que decideix, és molt important. Llavors, una vegada sabem quina variable jo escolleixo, li diem que és la variable independent i l'altra, aquesta, el cost, l'altra variable, serà la dependent. Què vol dir? Que aquesta variable dependent depèn dels quilòmetres, és així? El cost del taxi depèn dels quilòmetres? Sí, no? Sí que hi ha 1 euro per pujar, però sí que depèn dels quilòmetres. Per tant, és molt important veure aquesta relació de dependència. Anem a veure altres exemples. Això ho teniu al guiamat, podeu anar també completant, igual que la d'abans, que quina era el valor de la qual depèn una de l'altra, com es diu, la independent i la dependent. Això ho haureu d'anar completant al guiamat. Bé, ara també aquests exemples els teniu al guiamat. Aquest exemple és l'1, és a dir, vosaltres aneu a una botiga i aquí hi ha aquesta bossa de rufles, de patates, i què tenim? Quines dues variables tenim? Les patates serien les bosses, anem a dir bosses, millor, bosses, i què més? I els euros que ens costarà. I ara la pregunta és la mateixa. Hem de saber quina és la independent i quina és la dependent. La independent, recordeu la que jo escolleixo. Què vaig i dic? Doncs me'n gastaré 1,5 euros. I si la bossa de patata val 1 euro, què? La parteixo, la següent. O dic, vaig al súper i agafo 2 bosses de patates o 3 bosses de patates. Què és el que jo escolleixo? Les bosses o els euros? Les bosses. Per tant, les bosses seria la independent i els euros seria la dependent. Sé que aquí surten debats de no, però si jo tinc 2 euros no puc comprar tantes bosses. Bueno, depenent del que portis, tu escolleixes si compres més o menys. Però jo, imagineu-vos, com he dit, la bossa val 1 euro. Si la bossa val 1 euro i jo tinc 1,5 euros, no partiré l'altra bossa per la meitat perquè no arribo. Per la meitat o per la part que sigui. Llavors no, jo escolleixo les bosses. Porto 1,5 euros, per tant només puc comprar una bossa. Per això escolleixo les bosses i depenent de les bosses que jo escolleixo, si he escollit una, em cobraran 1 euro. Anem a l'altre exemple. Tenim un quadrat.
i tenim al costat, això són els costats, ja sabeu, i després l'àrea, que és tot això d'aquí dins, tot el d'aquí dins. Vale. Llavors, costat i àrea, que és el que posa l'exemple 2. La longitud del costat i la que és l'àrea. Quina seria la variable independent? Començo, imagineu-vos que teniu un jardí que és quadrat i voleu saber l'àrea per posar la gespa, val? Però depèn de què? Primer del costat, no? Escolleixo el costat, depenent de si el costat és més gran o més petit, tindrà una àrea més gran o més petita. Per tant, l'àrea és la dependent. Val? Això podeu buscar més exemples i dir quina és la dependent i la independent. I ara anem a veure en un gràfic. Val? Hem dit que els quilòmetres és la independent i el cost, perdó, que havia fet en vez, la dependent. Val, ara hem de saber, en un gràfic, que tenim aquí un gràfic, hi ha dues variables. A l'eix horitzontal, la x, i a l'eix vertical, la y. Jo sempre deia, per en recordar-se la y és més allargada, per tant és la vertical, si us serveix aquest truquito. Llavors, cada variable, la variable x i la variable y, té un nom. Quina? La x es diu independent. La x és la que mana sempre, val? I la y és la dependent. Aquí heu de tenir cura perquè veieu que la que comença per y no és la y, val? És al revés. Per tant, la x, la independent, la que mana, i la y depèn de la x. Per tant, què posarem en l'exemple del taxi? Si els quilòmetres és la independent i la independent és la x, aquí posarem quilòmetres. I si la dependent és la y, hem dit que la dependent és la y, per tant el cost serà la dependent. Aquí serà el cost. I aquí podríem interpretar o dibuixar la nostra gràfica. Hem dit que la tarifa és 1 euro per pujar, és a dir, si jo faig 0 quilòmetres, estaria aquí, és 1 euro. Per tant, aquí seria el primer punt. Aquí te l'esborraré. Després, si jo faig 1 quilòmetre, si faig 1 quilòmetre, que seria aquí, veieu el quilòmetre? 1 quilòmetre, això és l'1. Quan em cobrarien? 1 euro per pujar i 2 euros per quilòmetre. Per tant, 1 i 2, 3. Per tant, seria a 1 quilòmetre 3 euros, pujo 3. 1, 2, 3. Us ho marco aquí. 1 quilòmetre i aquí seria 1, 2, 3 euros. Per tant, on es junten aquestes dues és el punt següent. I ara jo directament ja podria fer la línia d'aquesta funció. Val? A poc això ja ho veurem. És perquè aneu veient com d'una situació real podem anar interpretant en moltes coses a les matemàtiques. I ara anem als exemples que teniu al guiamat. Llavors, el millor és que ho llegim, ho intenteu i després ho corregiu. Seran autocorrectius, no ho corregirem a classe. Vale, aquest exemple diu, en una fruiteria les pomes es venen per 0,50 cada una, és a dir, aquesta poma val 0,50 euros la poma. A l'equació següent, x representa el nombre de pomes, és a dir, la x són les pomes i y és el cost. És el mateix que abans, què escolleixo? Les pomes o el cost? No, compro pomes i després és un cost, per tant, les pomes la independent i el cost la independent. El cost la dependent. Per tant, ho apunto, val? Independent i dependent. Bé, llavors, diu, la relació entre aquestes dues variables es pot expressar com? Això ja ho fèiem amb les equacions. Què dèiem? Quan val les pomes? Que val 0,50 per poma, no? Val, però les pomes... poma. Què hem dit que és la poma en variable, en lletra? La x, no? Per tant, seria 0,5 per x.
Pues això és el que hem de posar aquí. Llavors seria, espera que esborro aquesta fletxa, 0,5x. Com es llegiria? La i, que és el cost és igual a 0,5 per cada poma, 0,50, també pot ser. Val. I després aquí et diu, identifica les variables independents i dependents. Quina seria? Que hem dit la x, per tant, és la independent, i aquí la y és la dependent. La x i la y. I això seria tot. Ara anem a fer l'altre exemple. Diu, la tarifa del taxi és el mateix que hem fet abans. En una determinada ciutat és de 3 euros, més 2 euros per quilòmetre. Això és el fix, ja veieu que comença per aquí, després 2 euros per cada quilòmetre que he recorregut. Això es pot fer mitjançant quina? Aquesta equació, recordeu que això ho fèiem 2 per quilòmetre més 3 euros. El que passa que ho fèiem només així, aquesta part d'aquí. Ara ho igualem a què? A i, que la i és el cost. Per tant, la x representa els quilòmetres i la y la tarifa, el cost. Llavors, anem a identificar. Quan seria el preu del taxi per un viatge de 6 euros? Doncs mirem, per un viatge de 6 euros, de 6 quilòmetres, perdó, 6 quilòmetres que són aquí, quilòmetres recorregut, 6 quilòmetres, quan seria el preu? 15. Doncs aquí posem 15. Si no teniu un quadre ho podeu fer. Després, els quilòmetres recorreguts és la variable si és la x que era independent o dependent. Independent. Recordeu que la x mana, per tant és la independent, és aquesta d'aquí. Per tant, la tarifa del taxi és la dependent. Llavors, com diu aquí, un viatge de 6 quilòmetres costaria 15 euros. Per què? Perquè on posa x, on posa els quilòmetres, aquí veieu, 2 per x, 2 per 6 quilòmetres més 3. 2 per 6, 12, més 3, 15. I hem vist que els 15 també coincidia mirant-ho al gràfic. Per tant, això que diu, marqueu amb un punt, copieu i enganxeu al guiamat, i aquest punt seria aquest. I això seria aquest exemple. Ara anem a fer l'últim exemple. Un influencer guanya 300 euros cada mes dels anunciants, és a dir, 300 euros de cada anunciant que té. Llavors, sigui X el nombre de mesos, és a dir, cada mes guanya 300, i la quantitat que guanya, escriu l'equació que relacioni quines variables tenim. Aquí ens diu X i aquí ens diu Y. Per tant, X i Y. Identifica les variables independents i dependents. Val. Quina seria la independent? Ho fica aquí. Primer, la primera part diu, escriu una equació que relaciona les variables x i y. Per tant, escrivim aquí la relació. L'I és la quantitat, per tant, la quantitat és igual quan guanya cada mes. 300, no? 300 per mes, és a dir, 300 per mes. I el mes que hem dit que és? X, és el nombre de mesos, per tant, 300 per X. Ara, això és el que fèiem amb les equacions. No ens hauria de costar. I si ens costa, demanem a l'Alba que ens doni per practicar. I ara la segona. 2. Identificar les variables independents i dependents. La independent era la X. Per tant, l'X és el nombre de mesos. Per tant, aquí nombre de mesos és la variable independent. I la Y són els euros guanyats, que és la dependent, la que depèn del nombre de mesos que hagis fet. Doncs fins aquí, corregiu i porteu els dubtes a classe. Ens veiem!